carregat amb càmera i trípode. Així és com arriba gairebé cada dia Sergi Periche al Turó de la Rovira, un fotògraf capritxós de capturar les vistes més espectaculars de Barcelona. El lloc escollit no és a l'atzar. Ja des de casa planifica com podrà ser la instantània segons la previsió del temps del dia. Ja de bon matí m'aixeco i miro una mica la planificació meteorològica del dia, a veure com anirà el dia més o menys, i depenent de com sigui doncs ja escollo el lloc on anar, a quina hora on anar, sobretot si vindran tempestes d'algun lloc, doncs ja preveure a quina hora vindran, per on vindran, i així estar una mica preparat. L'objectiu és capturar la skyline de Barcelona de punta a punta, des del Fòrum fins més enllà de Montjuïc. Ho fa a través d'una sèrie de 15 instantànies que munta i retoca a posteriori. La foto panoràmica consta d'anar enganxant, per dir-ho d'alguna manera, diverses fotos solapades, de manera que al final tens, el resultat final és una foto allargada, amb un angle de visió que de normal fotogràficament no el tindries. El cel, que ocupa més de la meitat de la panoràmica, és el protagonista. És, doncs, en els dies que es preveu tempesta, quan Periche aconsegueix les fotos més espectaculars. Vaig veure començar a sortir un nuvolet petit davant de Barcelona. Vaig pujar corrents, vaig muntar tot l'equip i de cop i volta el núvol va començar a créixer, a créixer, a créixer, a créixer, a créixer, i va haver-hi una tempesta impressionant aquell dia sobre del mar. I vaig seguir esperant, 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 va començar a caure la tarda, va començar a caure a arribar la nit, i va començar a haver-hi una tempesta elèctrica impressionant i vaig aconseguir pillar també dos llamps caient just davant de Barcelona. Una mica de sort, aquella foto va ser, però sort, però perquè ja portava 3 hores esperant a la tempesta. Fotos com aquestes es poden veure al web de Barcelona Skyline, on cada dia n'hi ha de noves. Darrere d'elles, hores de feina i d'esforç del seu fotògraf. Quan ella ha agafat la foto que esperava, d'alguna manera, ja em sento com una mica com realitzat aquell dia. Ja la tinc.